Per produir béns i serveis necessitem uns recursos naturals i el treball de persones, a més de capital, tecnologia i coneixement. Aquests elements són els factors de producció. La natura ofereix una gran varietat d'elements que aprofitem i transformem per satisfer les necessitats de les societats humanes i per això els anomenem recursos. L'aigua del sol, la fauna, els boscos i els minerals són alguns exemples de recursos naturals. Aquests recursos naturals són limitats i presenten problemes d'esgotament. Per tant, hem d'evitar sobreexplotar-los. El treball és tota activitat humana, física o intel·lectual útil per a produir béns o subministrar serveis necessaris per a les persones i les societats. Malgrat el desenvolupament tecnològic actual, no hi ha cap societat que pugui portar a terme una activitat econòmica sense la presència d'una persona com a mínim. Això no és veritat, els robots i les màquines són capaços de treballar sense la necessitat de persones. Ups. El capital. Per produir béns o serveis és indispensable disposar d'un capital. Es poden distingir dos tipus de capital, el físic i el financer. El capital físic està constituït pels elements materials. Adquirir els terrenys on s'instal·larà l'empresa, edificar i condicionar les instal·lacions i comprar la maquinària i la matèria primera requereixen una inversió considerable. El capital financer es refereix als diners que es necessiten per fundar una empresa i mantenir la seva activitat. Si els propietaris de l'empresa no disposen de prous diners, han de demanar préstecs o subvencions a altres institucions. La tecnologia i el coneixement. La producció de béns i serveis també necessita de la tecnologia. Els coneixements tècnics i les habilitats fan possible el disseny, la construcció i l'ús d'artefactes que permeten transformar el medi i produir béns i serveis. Hi ha tecnologies molt diverses i diferents entre si. Habitualment distingim tres grans tipus de producció en funció de la tecnologia emprada: la producció manual, la producció mecanitzada i la producció tecnificada. Una economia moderna i competitiva exigeix un sistema educatiu de qualitat per formar persones i uns centres de recerca capaços de crear noves idees.